He fet l'examen de filosofia. Història. Sí, també he fet història. Filosofia. Història. Sortia de la Guerra Civil, que m'ho sabia bastant bé, i primera part de la Restauració. La part de Restauració Borbònica i la Segona República. Sí, jo crec que m'ha anat bé. Crec que prou bé. Jo l'he trobat més fàcil que altres exàmens que havia fet, perquè eren temes molt tancats i era fàcil de fer, realment. Entre l'OC i en Nietzsche. Bueno, el de l'OC, com que era epistemologia, no l'he trobat gaire fàcil i per tant he fet el de Nietzsche, que era molt més fàcil perquè a l'hora de veure el text s'expressa molt millor i per tant és molt més fàcil respondre a les preguntes. No, en realitat el text de Nietzsche no era difícil, però l'OC ho portava més ben preparat. Anglès també, bueno, bé també, ha anat prou bé. L'examen d'anglès ha anat bé perquè el bo és que no has d'estudiar molt. El reading, que era bastant complex, i moltes respostes donaven el mateix número i dubtava. I en general ha anat més o menys bé, no ha anat horrible. S'ha de venir preparat, però jo no trobo que sigui difícil aprovar, sinó el problema és treure nota. No pots fer lo típic de deixar-te temes sense estudiar, perquè sobretot varien molt. I és un examen que has d'anar molt preparat i sobretot estar tranquil, perquè si vas tranquil tot et surt bé, ja que no són exercicis més complicats ni res, sinó que és el mateix que fas a classe. Tampoc és per tant. I ja està. Ànims a tots.